Bon dia. Esquerra Unida presentarem al proper ple de l'Ajuntament, que serà el dimecres de la setmana que ve, una proposta per a que se posi fi al contracte de neteja i recollida de fem en l'empresa Secopsa, perquè des que el govern del Partit Popular va privatitzar aquest servei de neteja i de recollida de fem i el va adjudicar a l'empresa Secopsa, la neteja és molt deficient, el poble està molt brut i l'empresa incompleix sistemàticament les seves obligacions. El temps ha demostrat clarament, com ja fa molts anys que estem dient des d'Esquerra Unida, que la decisió del Partit Popular de privatitzar el servei de neteja i de recollida de fem ha sigut un desastre per al poble de la Vall i que el servei era molt millor quan el feia l'empresa municipal. El govern del Partit Popular és absolutament incapaç de mantindre el poble net i no podem continuar en un poble tan brut com tenim i en un servei tan deficient. Esquerra Unida ja han proposat diverses vegades al ple municipal això que ara proposem, que se posi fi a aquest contracte, però el Partit Popular sempre s'ha negat i ja seria hora de que el PP explicara per què s'empenyen en mantindre una situació tan negativa per al poble de la Vall. Quins són els interessos que té el Partit Popular per a mantindre un contracte en una empresa que fa tan mal el treball, que fa tan mal este servei de neteja? Quins interessos té el Partit Popular en mantindre aquesta situació? Proposem això en el proper ple perquè a aquest plenari de l'Ajuntament anirà la resolució d'un nou expedient sancionador a l'empresa Secopsa. Ja és el quart expedient sancionador que aprovarà el ple. En aquest expedient sancionador, la funcionària que ha instruït l'expedient proposa, per una part, dues sancions econòmiques a l'empresa. Una sanció econòmica de 120.000 euros per una falta molt greu, com és el fet que l'empresa no té i no ha tingut mai el mínim de treballadors que marca el contracte i que són necessaris per a mantindre el poble net. Per això el poble està tan brut, perquè no té els treballadors que hauria de tindre. I per una altra part, una sanció de 12.000 euros per una falta greu, com és, en aquest cas, la neteja deficient dels contenidors de basura. Esquerra Unida votarem a favor d'aquestes dues sancions econòmiques perquè pensem que és més que clar que l'empresa ha incomplit el contracte en aquests dos aspectes, igual que en altres molts, i n'hi ha que sancionar-la com marca el plec de condicions. Però a part d'això, la instructora, la tècnica que ha fet l'expedient proposa una altra cosa. Proposa que s'inicie un expedient per a acabar en el contracte, per a resoldre el contracte, perquè la instructora considera que les sancions econòmiques deuen ser per a que l'empresa corregisca les seues faltes, faci el servei com toca, però això no s'està aconseguint. L'empresa continua incomplint el contracte, a més es tracta ara d'una falta molt greu i substancial per a fer el servei, com és la falta de treballadors per a fer en condicions el servei, i per això ella recomana al plenari de l'Ajuntament que inicie l'expedient de resolució del contracte, és a dir, posar fi a aquest contracte en l'empresa Secopsa. El Partit Popular assumeix la part de la sanció econòmica, però no vol fer cas a la recomanació de la instructora per a posar fi al contracte. I per això a Esquerra Unida presentarem una proposta per a que se faci cas a el que diu la instructora, a el que diu aquesta tècnica municipal, i s'inicie la resolució del contracte, perquè és l'única manera que tenim d'acabar en el problema que ha creat el Partit Popular i de fer que el nostre poble estiga net.